Endavant. Perdoni, senyor director, però és que em sembla que estic malalt i agafaré la baixa. Molt bé, fins demà. No, és que la baixa són mínim 3 dies, ho diu el conveni. Sí, esclar, on tinc el cap. D'acord. Per cert, t'he de donar dues notícies, una bona i una dolenta. Doncs digui'm primer la bona. He decidit acomiadar-te. Bé, però això és un acomiadament improcedent. 45 dies per any treballat, i jo tinc 5 triennis, ho diu el conveni. D'acord. I la notícia dolenta quina era? Ah, sí. El teu fill en realitat no és teu. Calúmnia, el sancionaran per això, eh? Ho diu el conveni. Què coi, el conveni? Però si diu tot el barri que la teva dona és una puta... Vinga, com havíem quedat, Vinga. Molt bé, bueno... Gràcies. Això que acaben de fer els companys una mica és el que passava abans que hi hagués la reforma laboral que va aprovar el govern espanyol el 2012. Va ser molt fort. Sí. De quin idioma parlen? Bueno, no, de fet en català també. Sí, el que passa és que és una variant amb moltes paraules arcaiques. Conveni, trienni, baixa, improcedent... A vegades fins i tot a mi em costa d'entendre-ho tot, I els treballadors abans tenien molts drets, no? Sí, va, un fotimer, Sí, ja veuran, segueixin-me, sí. Mirin, la joia del museu. Això... Senyors, això és un contracte indefinit. Sí. Pensin que abans hi havia gent que podia treballar anys i anys a la mateixa empresa. I atenció, una peça única. Ens l'ha cedit el Museu de Drets Laborals de París. Un entrepà. Sí, senyor. Això és un original dels temps remots en els quals els treballadors disposaven de pauses per esmorzar. Això és una meravella, Si volen fer fotos poden, però sense flash, sisplau, perquè es pot fer malbé la mortadela. Molt bé, i ara si em dispensen, tinc una cosa pendent, Sí. Au! Ai! Uau! També fan performance sobre l'esclavitud a l'imperi romà? No, i ara... No, aquest és el senyor Miquel, és el director del museu. Ja! No, és que m'està castigant perquè he arribat tard. Sí, bueno, de fet això li devem a la reforma laboral del 2015. Ai! Que va aprovar les fuetades. Si algú de vostès ho vol provar, per €1 ho pot fer. Algú vol? Tu? Molt bé, guapa. Sí, molt bé. Ai! Ai! És tremenda! Sí. Cuidado.